Una setmana més torna el temps de la pròrroga. Ahí va el sumari d'aquesta setmana. El CF Llíria cau a casa però lluita fins al final. Arranca la temporada de competició per al Club de Gimnàstica Rítmica de Llíria. Sara Cebrián, entrenadora del Club de Natació, respon al test del vestuari. Derrota del Llíria en la jornada número 26 de la regional preferent que enfrontava al Club de Futbol Llíria i al Requena. Amb aquest partit, el conjunt de Rodi trenca una ratxa de 3 partits sense conèixer la derrota. El partit va ser dominat per el conjunt visitant, que en el minut 25 es va adelantar amb un gol de Dani Sáez, encara que abans del descans, Sergio Carrasco va posar tables en el marcador. Ja a la represa, Dani Sáez va posar el 1-2 definitiu en el marcador. A pesar del domini visitant, el Llíria va comptar amb 2 ocasions clares ja en les acaballes del partit. Amb aquest resultat, el conjunt de Rodri es situa en 9a posició amb 37 punts. Sabia que era un equip difícil, era el que més en forma estava actualment i home, a mi sí de pelear la primera part molt bé. I sí que de veres que ha sigut una llàstima recibir el gol en només començar la segona part i això sí que fa que l'equip se tire més avant. Entonces, claro, te creen ocasions darrere, però bueno, també tinc altres un pal, alguna m'espera marcar, però avui la sort no ha estat en nosaltres. No va poder ser. El Club de Balonmano de Llíria va caure per 26-20 front al Balonmano Mislata B. Els sedetans aconsegueixen la segona posició en la temporada regular, encara que ara disputaran la fase d'ascens per incorporar-se a l'elit dels 8 millors equips de la Comunitat Valenciana. I aquest cap de setmana han començat les classificacions individuals de gimnàstica rítmica per al Campionat d'Espanya. Aquest divendres la pròrroga va estar per a veure com entrenaven el conjunt d'edat i com es preparaven per aquesta temporada. El Club de Gimnàstica Rítmica de Llíria arranca la temporada de classificacions per al Campionat d'Espanya, en una temporada que suposa tot un repte. La idea és fer 2 nacionals en la mateixa temporada, nacional a nivell individual i nacional a nivell de grup i d'equip. Clara i Rocío van obrir la competició en la categoria base. Rocío va ser quinta i s'ha classificat per a la fase autonòmica. Fins el mes de juny, les gimnastes de Llíria competiran de manera individual i després... I després, a partir de després d'estiu, els equips continuen treballant, però ja totes juntes. Un equip que va coronar-se campió d'Espanya fa ara 2 anys i que enguany se centrarà en els exercicis col·lectius. I l'equip està molt motivat, amb moltes ganes de treballar, han tornat a agarrar l'objectiu de treballar soles equip, l'any passat van treballar individual i equip, i este any tornen a agafar soles equip durant tota la temporada. Repetir la gesta del 2015 és difícil, però quin és el seu objectiu per al 2017? L'objectiu que s'han marcat és, com a mínim, mantindre's en lo més alt a nivell nacional, perquè cada any van apareguent noves incorporacions. Per tant, només aconseguir el que poguem mantindre's ahí en lo més alt del nivell nacional, ja estaríem contents. El triomf de 2015 ha provocat que el Club de Gimnàstica Rítmica de Llíria hagi crescut molt durant els últims anys. Pues a dia d'avui el club ha crescut notablement, tant el club de competició com l'escola d'iniciació, perquè al club de competició ens estan arribant moltes gimnastes d'altres clubs i estem molt il·lusionats perquè pensem que això és bo, perquè a 3 clubs està arribant també que nosaltres estem millorant, per tant estem molt contents i esperem seguir. I aquesta setmana, en la secció del vestuari, una de les entrenadores del Club Natació Llíria, Sara Cebrián. Sara Cebrián i no tinc ninguna foto. Pues vaig començar per una coneguda que diuen Sara Bosca, era la meva amiga i m'apuntí i me quedé amb ella. Era la braza, que n'hi ha que esforçar-se per a tot i que tot el que aprens en l'aigua se pot dur fora de l'aigua. Mireia Belmonte per els premis que ha aconseguit, però m'agraden més les estrangeres. Suposo que com a entrenadora tindria que millorar que a vegades se me pugen un poquet els muscles, un poquet més de disciplina no vindria mal.
Jo crec que ja l'he aconseguit. Estic en el club del meu poble, he aconseguit que Nadal arribi al Campionat d'Espanya, jo ja estic molt satisfeta en el meu treball. Arribé al Campionat d'Espanya d'aigües a huertes, nadant en el mar. Ese sigue el machón. Waterpolo. No n'hi ha res que m'agrada més que estar així, la veritat. Els veig molt bé i els veig molt motivats, que és el més important, perquè així són molt poquets, però li fiquen moltes ganes tots junts. Pel·lícula Titanic. Llibre és de la sèrie de Castle, m'agraden molt. I música m'agrada tot tipus, espanyola i hip-hop m'agrada molt també. Paella. Que m'agradaria que conegueren un poc millor el Club de Natació Llíria, que està un poquet amagat, però si s'apropen els agradarà molt. I fins així el programa d'avui. Que tingueu bones falles i, per supost, bona salut esportiva.